Moltes gràcies. En primer lloc, bon dia a tothom i bueno, tant els que esteu aquí físicament com els molts que esteu en streaming. En primer lloc, voldria agrair a l'escola, a l'organització de la jornada, que és evident la utilitat i l'interès que desperta, així com la direcció general per l'organització i la invitació i pensar en la Junta per donar-nos l'oportunitat, tal com diu la Mercè, d'explicar-vos almenys una part de la llei, que realment és una llei que no és fàcil, tal com ha explicat la Mercè en el seu anàlisi, la veritat, sintètic però molt, molt encertat. I bueno, sense més preàmbuls, jo passaré a l'àmbit d'aplicació subjectiu de la norma, que és la primera de les preguntes que ens ha de plantejar davant de la llei, a qui s'ha d'aplicar i com. I en relació a l'àmbit d'aplicació subjectiu, us he de dir que en principi la llei és continuista. No podia ser una altra manera perquè es basa també en els conceptes de la directiva europea i, per tant, continua basant l'àmbit d'aplicació subjectiu, igual que ara, en el concepte de poder adjudicador. Un concepte que està basat, com ja sabeu, en el concepte comunitari d'organisme de dret públic. Concepte comunitari d'organisme de dret públic, també la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit que ha de ser d'aplicació uniforme en tots els estats de la Unió Europea. La directiva, per tant, defineix, preveu que s'aplica als contractes públics als poders adjudicadors, que defineix com a l'Estat, les autoritats regionals, els organismes de dret públic, les associacions formades per un o diversos aquests poders o per diversos d'aquests organismes de dret públic. I aquesta és la característica més important. És una definició funcional d'organisme de dret públic que, com veurem, és molt important en la definició de l'àmbit subjectiu i que, a més, és el que fa que després en la nostra llei, malgrat que es manté el sistema de llistes per definir els àmbits d'aplicació i les diferents entitats i com estan subjectes, administració pública, poder adjudicar, sector públic, administració pública, perdó, poder adjudicador o sector públic, malgrat tot ja veurem que per donar compliment a aquest concepte d'organisme de dret públic de la directiva sempre conté una clàusula de tancament que en definitiva el que respon és aquest concepte comunitari. Tal com acabo d'explicar, es manté per tant l'existència de tres nivells d'aplicació de la llei, tot i que ara molt matitzada per el que us acaba d'explicar la Mercè perquè l'àmbit de subjecció ha canviat, però es manté a priori els tres nivells d'aplicació de la llei i es diferencia entre administració pública, poder adjudicador i sector públic. Aquest nivell de subjecció de la llei té transcendència als efectes de determinar les parts de la llei aplicable a cadascuna de les entitats, a la naturalesa jurídica del contracte i al règim de recursos i a la jurisdicció que sigui competent per analitzar-la. En quant a l'àmbit subjectiu d'aplicació, una de les principals novetats és una extensió, ho poso entre cometes extensió perquè és veritat que és una extensió en quant a l'àmbit de subjecció, però no és una gran extensió en quant que no és que hi hagi moltes més entitats que ara se vinguin vinculades que abans, o vinguin implicades o que s'hagi d'aplicar que abans no. Perquè, per exemple, estan com una de les grans novetats que s'ha esmentat i que s'ha fet referència en diferents articles, que és la inclusió dels partits polítics, sindicats i organitzacions empresarials i associacions professionals i fundacions i associacions vinculades quan compleixin els requisits per ser poder adjudicador. Però si bé és veritat que els inclou amb un règim jurídic molt específic, que no és cap dels que tenen ni per poder administració, ni evidentment administració, ni sector públic, sinó que simplement els vincula al compliment dels principis de publicitat, concurrència, transparència, igualtat i no discriminació per als contractes subjectes a regulació harmonitzada. Per tant, la seva vinculació, la seva aplicació a la llei és molt limitada, és un àmbit de subjecció molt residual. I també preveu que en aquest cas hagin de preveure de publiquin unes instruccions internes i que publiqués en la seva pàgina web. Una de les altres de les novetats relatives són les corporacions de dret públic, que són esmentades específicament, però la llei preveu que és quan compleixin els requisits per ser poder adjudicador.
que això, si es té en compte els, les corporacions de dret públic més comunes, que són les més conegudes i les més habituals, els col·legis professionals o les cambres de comerç, s'analitza els seus requisits, la seva composició, que bàsicament es financien per les aportacions dels socis, es veu difícil que es puguin complir els requisits de, per ser poder adjudicador. D'altra banda, està com una altra regulació, una menció específica, i això també com a novetat, als fons sense personalitat jurídica, que això té més transcendència en el sector públic estatal que no pas en el nostre. És una regulació que ja estava, ja està a la llei 40/2015 del sector públic estatal, i com algunes excepcions que he trobat és el Fondo de Ayuda al Desarrollo o, per exemple, el Fondo per Inversiones en l'Exterior. És una situació curiosa perquè és un fons sense personalitat jurídica. En principi, els poders adjudicadors, una de les característiques és tenir-la. Com una altra característica, ja que afecta més àmbits, a més de les entitats, però que no detallaré perquè són apreciacions de detall, és que adapta la tipologia de les entitats a l'establerta la llei 40/2015 del règim jurídic del sector públic. I aquesta és una, el fons de personalitat jurídica és un exemple. D'altra banda, en quant a les societats mercantils, aquí sí que hi ha una certa ampliació perquè afegeix, per a ser considerades des del sector públic, a més de la participació majoritària en el capital social d'entitats del sector públic, també el formar part d'un grup de societats amb aquestes entitats en el sentit de l'article 14 del Codi de Comerç. Una altra de les novetats, bueno, novetats, o una de les altres adaptacions de la llei a la llei 40/2015 és el tema de les fundacions. Fundacions que qualifica de públiques, tot i que la llei 40/2015 la denominació és fundacions del sector públic estatal, les defineix per estar subjectes a la llei de contractes amb la mateixa definició que fa la llei 40/2015. Aquí s'ha de tenir en compte la llei 40/2015, en aquest article 128 no és bàsic, és només per al sector públic estatal, en canvi aquí la llei de contractes per la subjecció a la llei de contractes sí que té caràcter bàsic, i com a requisits es preveu que es constitueixin de forma inicial amb una participació majoritària, directa o indirecta, d'una o diverses entitats integrades en el sector públic, o bé que rebin aquesta aportació amb posterioritat. Que el patrimoni de la Fundació estigui integrat en més d'un 50% per béns o drets aportats o cedits per subjectes integrats en el sector públic en caràcter permanent, o bé la majoria dels drets de vots en el seu patronat correspongui a representants del sector públic. Aquesta definició de fundació cal tenir en compte que el concepte de fundació del sector públic de l'Administració de la Generalitat de Catalunya ha estat definit recentment en l'article 174 de la llei 5/2017 de mesures fiscals, administratives, financeres i al sector públic i no és coincident. Sí, en els dos segons requisits, però no en el primer. I això, bueno, s'haurà de veure com s'aplica. Aquí us he posat un quadre, no sé si es pot apreciar gairebé, però no és més que una. No us penso llegir la llei i dir-vos quin són el sector públic, administracions públiques, poder adjudicador, perquè no hi ha més novetats que les que us he esmentat. Només m'interessava ressaltar el fet d'aquesta clàusula de tancament que existeix en el poder adjudicador, que és qualsevol entitat amb personalitat jurídica creades per satisfer necessitats d'interès general o caràcter industrial i mercantil i que un o més entitat que tinguin consideració de poder adjudicador financiï majoritàriament la seva activitat, controli la seva gestió o nomeni a més de la meitat dels membres del seu òrgan d'administració, direcció o vigilància. Aquesta respon a aquella definició funcional d'organisme del públic de la directiva. I jo, sincerament, i això ja és una opinió particular, hagués preferit més, en lloc d'un sistema de llista tancat, una definició d'àmbit subjectiu que crec que hagués estat més oberta i més la línia de la directiva europea. Però això ja és una opinió personal. En segon lloc, i com a dins de l'àmbit subjectiu, i aquí és sí on se produeixen més novetats, és els nivells de subjecció a la llei de contractes. Aquí està, com sempre, l'aplicació íntegra, la més plena, que és per a les administracions públiques,
I després està la que podem dir quasi íntegra, que és el poder adjudicador, no administració pública. En aquest cas, per als contractes harmonitzats, la preparació i l'adjudicació és el mateix règim exactament que les administracions públiques, però per als no harmonitzats, que ara, com sabeu, s'havien de regular per les seves pròpies instruccions, aquestes desapareixen i la pròpia llei regula quins han de ser els seus sistemes d'adjudicació, a través de quins procediments d'adjudicació s'han de licitar. En quant als menors, preveu l'adjudicació directa, i en quant a la resta, preveu que poden ser adjudicats per qualsevol dels procediments previstos per les administracions públiques. Això, en principi, dona la peu a interpretar que ells tindran més obertura per triar quins procediments en funció de les característiques de la seva licitació. Una excepció a aquesta possibilitat de triar quin procediment és el procediment negociat sense publicitat, que aquest només podrà ser utilitzat, igual que les administracions públiques, en els supòsits que ho preveu l'article 158 de la llei. 168 de la llei, sí. D'altra banda, en quant als efectes i extinció, i això afecta a tots, tant els ara com els no ara, tots es regeixen per al dret privat, i amb unes excepcions que ara són importants i que jo crec que responen a aquesta configuració de la contractació estratègica que s'estava referint abans la directora, perquè són aquells aspectes que pretén destacar, són novetats molt específiques de la llei i que està clar que el legislador vol garantir que s'apliquin. I aquestes excepcions són les obligacions en matèria mediambiental, social o laboral, que també s'han de respectar, les condicions especials d'execució, els supòsits de modificació del contracte, la cessió i subcontratació, les mesures de racionalització tècnica de la contractació, algunes condicions, les condicions de pagament, bàsicament, i alguna previsió sobre resolució. D'altra banda, també s'expressa una regla específica, que també és una novetat important, que en relació a les modificacions no previstes en el plec, en contractes igual o superiors a 6 milions i que quan la quantia de la modificació superi el 20% del preu inicial, cal una autorització de l'òrgan administratiu d'adscripció i dictamen de la Comissió Jurídica Assessora. Com veieu, hi ha una clara unificació de règims, tot i que encara hi ha alguna modificació o alguna especialitat. Després és el tercer nivell de subjecció, que és el que podríem dir residual, perquè és el que, en el que encara per als ens del sector públic no poder adjudicador, en el que encara es mantenen les instruccions. Instruccions que han de regular els procediments de contractació i que han de sotmetre's, igual que ara, als principis de publicitat, concurrència, transparència, confidencialitat, igualtat i no discriminació, i que l'oferta s'adjudiqui a la millor oferta, en els termes previstos en l'article 145, amb les diferències que ha explicat abans la directora, que ja no és simplement l'oferta més avantatjosa, sinó amb un altre criteri més de qualitat, relació preu-qualitat. I d'altra banda, aquestes instruccions han d'estar publicades en el perfil del contractat, com gairebé ara tot. D'altra banda, la llei també preveu, i és una cosa curiosa perquè la llei preveu unes instruccions i alhora la possibilitat de no aplicar-les, aplicant unes regles específiques que regula l'article 321.2, que són per als menors igual l'adjudicació directa i per a contractes d'un valor superior al de l'adjudicació al del menor, la publicació d'un anunci en el perfil, sempre i quan la documentació també estigui disponible per mitjans electrònics i que el termini de presentació de l'oferta sigui mínim de 10 dies. Adjudicant a la millor oferta, d'acord amb els criteris d'adjudicació del 145, tornem al que comentàvem abans, i que la selecció de contractista estigui motivada i publicada en el perfil. D'altra banda, també preveu per als poders sector públic no poder adjudicador la possibilitat que s'estableixin sistemes de racionalització de la contractació, sempre tipus sistemes dinàmics, acords marcs, sempre i quan siguin un procediment transparent, no discriminatori i que es publiqui al perfil del contractant. D'altra banda, com a especialitat en aquest tercer nivell de subjecció és del sector públic no poder adjudicador, cal destacar que els actes de preparació i adjudicació en aquest cas són impugnables
en via administrativa, a través del procediment ordinari de la llei 39-2015, davant del titular de l'òrgan o ens el que estigui escrit o que en tingui la tutela. D'això no m'he d'entendre més, perquè suposo que us explicarà més la Neus el recurs i el que va i el que no va per recurs. La Neus Colet, perdó. En quant a l'àmbit de subjecció a la llei de contractes, hi ha un tema que us vull destacar, és una de les contradiccions que té la llei a la que esmentava abans la directora, i és que la disposició transitòria cinquena preveu que los entes a los que se refiere el título, hem d'entendre que refereix llibres, això és un primer error, jo crec que la llei té alguns errors produïts per les diferents esmenes a la tramitació parlamentària i que no s'han ajustat. Això seria agraït una correcció d'errades. Los entes a los que se refiere el título tercero deberán adaptar sus instrucciones internas de contratación a lo establecido en los artículos 318 y 321. L'article 318 es refereix als que ara ja no tenen instruccions, que és els poder adjudicador de la nova administració pública, per tant no s'entén la referència a aquest article, i el 321 és el sector públic no poder adjudicador. Diu que aquesta adaptació d'instruccions ha de ser en el plazo màximo de 4 mesos des de l'entrada en vigor de la llei i que fins llavors hauran de seguir contractant de conformitat amb les seves instruccions vigents, diu, sempre que no contradiguin l'establert en els citats articles. Això també és difícil de complir, perquè si el 318 ha suprimit les instruccions per al poder adjudicador en l'administració pública i regula expressament que s'han de regir per als procediments de la llei, difícilment les instruccions no contradiran el que diguin els citats articles. D'altra banda, després, si anem al preàmbul, veiem com que aquí es fa referència a la supressió de les instruccions, de fet en el preàmbul va més enllà, perquè hi havia una primera versió la que se suprimien també pel sector públic no poder adjudicador, perquè en el preàmbul es fa esment així. Per tant, nosaltres considerem, perquè he sentit alguna interpretació que aquesta disposició transitòria podia donar lloc a pensar que les instruccions escades podien mantenir durant aquest temps, jo particularment crec que la interpretació és que les instruccions estan suprimides i que no es poden aplicar des de l'entrada en vigor de la llei, tal com jo al principi, en tot el que contradiguin els articles. Ja sé que això a molts probablement els hi provocarà algun problema. Ara passaria a el que és la segona part de l'exposició després de l'àmbit subjectiu, que seria la cooperació horitzontal i vertical. Cooperació horitzontal i vertical que està relacionada amb l'àmbit objectiu de la llei de contractes, perquè són supòsits que s'han d'analitzar, que en segons supòsits poden ser exclosos de l'àmbit d'aplicació de la llei. En principi, la llei, en quant a l'àmbit objectiu, sotmet a la llei els contractes onerosos, igual que ara, més especifica, i això és també és bo, que es considera onerós tots aquells que tinguin algun tipus de benefici econòmic, ja sigui directe o indirecte, i que estiguin, evidentment, subscrits per entitats del sector públic. Per tant, també manté la tradicional configuració negativa o exclusió dels contractes no sotmesos a la llei. O sigui, hi ha uns contractes sotmesos i uns contractes no sotmesos. No us faré la llista perquè quan els contractes no sotmesos en principi no hi ha grans novetats a banda del que específicament us explicaré ara, i com a principal novetat està la regulació dels encàrrecs, que ara han canviat de denominació, ara són encàrrecs a mitjans propis personificats, i el règim de la cooperació horitzontal, que us he de ser sincera, és difícil per mi fins i tot explicar-vos-la, perquè jo crec que la llei la llei, juntament amb la llei 40, s'estableix un règim peculiar. Intentaré explicar-vos de la forma més simple possible. Després, dintre de l'àmbit d'aplicació subjectiva, també he de dir, això no, suposo que serà objecte d'una altra sessió específica, cal destacar el règim de contractació particular dels serveis socials, dels serveis a les persones. I quant a la cooperació horitzontal i vertical, només caldria destacar que en aquest tema és important tenir en compte que, com a regla general, per tractar el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no exclou per si els negocis jurídics que es puguin realitzar entre poders adjudicadors
pel fet de ser poders adjudicadors o ser contractació pública, de l'aplicació de les directives de contractació pública, que per poder-les excloure cal verificar si es donen els requisits específics per ser excloses. Els dos supòsits que preveu és la cooperació horitzontal i el que s'ha denominat contractació in-house o contractació domèstica, que ara veurem com s'ha positivitzat en el que és la directiva. En la directiva, com us he dit, poso contractes públics perquè la directiva els considera contractes públics. A diferència de la llei, que no els qualifica, els exclou expressament i no els considera contractes, els encàrrecs, per exemple, o els convenis, la directiva en tots casos els considera contractes públics. I la directiva en el seu article 12 diferencia dos supòsits: el supòsit del contracte adjudicat a persones jurídiques controlades, que és la tècnica dels contractes in-house o cooperació vertical, que després explicaré amb més detall, i d'altra banda els contractes subscrits entre poders adjudicadors, contractes o negocis jurídics entre poders adjudicadors, cooperació horitzontal, sempre que es donin unes determinades circumstàncies. I aquestes sí que us les detallo perquè ja veurem que després per mi és el que provoca més problema d'interpretació. Que sempre que estableixin o desenvolupin una cooperació entre els poders adjudicadors amb la finalitat de garantir que els seus serveis públics es presten de manera que s'aconsegueixin els objectius en comú, la cooperació es guia únicament per consideracions relacionades amb l'interès públic i els poders adjudicadors participants realitzin al mercat obert menys del 20% de les activitats objectes de cooperació. En termes de directiva, el que és important, el que és per la directiva, és el sentit, la finalitat del negoci jurídic per excloure'l de l'aplicació del contracte i no tant que la prestació en si ho veieu, no hi ha cap que estigui relacionat amb la prestació, que la prestació estigui o no inclosa dintre l'àmbit de contacte. El que posa accent és amb la finalitat de cooperar, de garantir els seus serveis públics i les finalitats d'interès general que persegueixin els poders adjudicadors al realitzar realitzar el negoci. Aquesta és la idea de la directiva. També s'exclou, evidentment, tots aquells instruments jurídics que simplement siguin de transferències de competències, que això no té més importància. Abans d'explicar la llei 9, crec que és important també fer referència que la llei 40 del règim jurídic del sector públic també preveu, també esmenta els dos supòsits de cooperació horitzontal i vertical, que són les encomanes de gestió i els convenis. Els esmentaré més que res per delimitar la diferència. Les encomanes de gestió està clar des de la llei 40 que són aquelles activitats que estan circunscrites, aquelles de caràcter material o tècnic, que no tinguin projecte prestacions pròpies dels contractes i que el fonament és la raó d'eficàcia o manca de mitjans tècnics idonis per al desenvolupament de l'activitat. I d'altra banda, els convenis els defineix com a aquells amb efectes jurídics adoptats, amb efectes jurídics, és important la diferència, no simplement declaracions de voluntats, adoptats per les administracions públiques, els organismes públics i les entitats de dret públics vinculats o dependent o les universitats entre si, o amb un subjecte de dret privat, per una finalitat comuna i que no tinguin per objecte, aquí diu, prestacions pròpies de contractes. Aquí sí que va en la línia també la llei 40 una mica del que va la directiva i posa l'èmfasi en l'assoliment d'una finalitat comuna, tot i que també els exclou en si per l'objecte, per la prestació. O sigui, la llei 40 en principi quedaria circunscrita, entenc jo, a aquells tipus de convenis més institucionals, a la cooperació més institucional entre les administracions, en tant que limita a les no, a la prestació no ha de ser pròpies dels contractes. Hem de recordar que tal com defineix la llei de contractes, els contractes de servei, es fa difícil trobar una prestació que no estigui inclosa en una definició tan àmplia com fa la llei de contractes. Entrant ja expressament a la llei de contractes una altra vegada, tornant a la llei de contractes, millor dit, estan per una banda els convenis, que tornem a dir, aquí en aquest cas ja no parla de prestacions com la llei 40, però sí que parla que el contingut estigui no comprès en els dels contractes, que sigui regulat en lleis o normatives especials, i ha de ser subscrits per l'administració de les mateixes entitats que us he dit abans,
I sempre en caràcter general que tinguin condició de poder adjudicador. I com a condicions per la seva exclusió és la no vocació de mercat de les entitats intervinents, i s'entén que no hi ha vocació de mercat perquè no realitza les activitats en un més d'un 20%, i que també, bueno, també aquí es preveu, introdueix també l'element finalista de la directiva, en tant que diu que estableix o desenvolupa una cooperació entre entitats participants amb la finalitat de garantir els seus serveis públics expressa de manera que aconsegueixin objectius comuns i que la cooperació es guia exclusivament per raons d'interès públic. Aquesta precisió última ens semblaria molt bé pensant només en la directiva, però tenint en compte que ja s'ha exclòs que el contingut no pot ser d'un dels de la llei de contractes, no sé si seria un pèl redundant, perquè si el contingut ja no forma part de la llei de contractes, ja estaria exclòs per si mateix de la seva regulació. Després fa referència també al conveni entre privats, també fa la mateixa referència. Aquí hi ha una regulació molt més succinta, cosa que també xoca. Diu que el contingut també no ha de ser comprès en els dels contractes regulats a la llei, i subscrits en entitats del sector públic que persones físiques o jurídiques subjectes al dret privat. En segon lloc, la llei fa una referència que és bastant reiterativa i en diferents apartats, és la sistemàtica, és bastant dolenta. Fa una referència a les encomanes de gestió, que són aquelles de mitjans tècnics que us he explicat abans, de la llei 40/2015, que estan excloses. I després té una altra antiga, el 31, que jo crec que és el que pretenia traspassar la directiva, perquè és el que utilitza més la seva terminologia, que és la cooperació pública vertical i horitzontal no contractual, i que divideix entre la cooperació vertical, que són els mitjans propis, l'ús de mitjans propis personificats mitjançant encàrrec a mitjans propis, que són els de l'article 32 i 33, que us explicaré després, i després la cooperació horitzontal prèvia a la subscripció de conveni, però que en tant que remet a l'article 6.1, bueno, és reiteratiu perquè no afegeix res més. O sigui, tornem a estar en convenis en què no tinguin projecte prestacions que no siguin de la llei de contractes. No sé si m'he explicat suficientment clar, sinó suposo que després en les preguntes podem intentar delimitar més. Ja us he advertit que no em resultava fàcil aquesta part. Anem a la següent supòsit de col·laboració, que són els supòsits d'encàrrecs, ara la terminologia de la llei, encàrrecs del poder adjudicador a mitjans propis personificats, que estan regulats en l'article 32 i 33. L'encàrrec en mitjà propi personificat és aquell mecanisme pel qual el poder adjudicador pot realitzar de manera directa una prestació pròpia dels contractes, aquí sí que clarament la prestació és pròpia del contracte, ho ha de ser, mitjançant un altre poder adjudicador que compleixi els requisits per a ser considerat mitjà propi personificat. Aquí la regulació de la llei sí que és substancialment novedosa i molt més extensa que la prevista actualment en el text refós de la llei de contractes, que actualment és l'article 24.6, i a banda de ser novedosa i molt més extensa, s'incrementen molt els requisits que han de complir ara els mitjans propis personificats, tant de siguin d'un o de diferents poders adjudicadors, i també com a novetat s'introdueix la regulació, que fins ara no estava regulada, i una regulació específica diferenciada per als encàrrecs que realitzin les entitats del sector públic no poder adjudicador, que ja veurem que és més simple. Llavors, entrant directament en el que són els encàrrecs a mitjans propis dels poders adjudicador, dels del sector públic que explicaré després, dels poders adjudicador a mitjans propis personificats, en l'article 32 es donen els tres supòsits que preveu la directiva de col·laboració de tècnica de l'in-house, que és l'in-house ordinari, l'in-house invers i horitzontal i l'in-house compartit. Pel que es fa al primer, l'in-house ordinari, que és el més habitual, que està regulat, com he dit, a l'article 32, els requisits bàsics i essencials són els mateixos, substancialment, que els que preveu la directiva, i són, en primer lloc, el més important, el control anàleg, directe o indirecte, de l'òrgan que realitza, el poder adjudicador que realitza l'encàrrec, de manera que pugui exercir una influència decisiva sobre els objectius estratègics del destinatari de l'encàrrec.
I s'entén que es dona aquesta, aquest control anàleg sempre i quan els encàrrecs siguin d'execució obligatòria per part del destinatari. D'altra banda, la compensació ha de ser per tarifes aprovades per l'òrgan, per al poder adjudicador que realitza l'encàrrec, i han de respondre als costos reals de les unitats produïdes directament per al mitjà propi, personificat. D'altra banda, el 80% de les activitats s'ha de realitzar en l'exercici dels encàrrecs fetes pel poder adjudicador del que controla, i això ha d'estar integrat en la memòria, ha de constar la memòria integrant dels comptes anuals del mitjà propi i verificat per l'auditor de comptes. I com a últim requisit, si la persona és jurídica, és una persona jurídica de dret privat, la totalitat del capital o patrimoni ha de ser de titularitat o aportació pública. En l'article 32.3 es regula el supòsit de in-house, invers i horitzontal, que és el supòsit en què la persona jurídica controlada, o sigui el que rep l'encàrrec, el mitjà propi personificat, el seu torn és poder adjudicador i realitza un encàrrec a la persona jurídica que la controla o a una persona jurídica controlada per el mateix poder adjudicador, o sigui és del fill al pare o al germà. En aquest cas no ha d'haver participació directa del capital privat en la persona jurídica a la que se l'adjudica el contracte. Aquesta modalitat, s'hi ha d'advertir que ha estat una modalitat que ja va ser qüestionada a la fase parlamentària per un informe de la Comissió Nacional dels Mercats i de Valors. Hi ha alguna sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea també que la qüestiona, però el cert és que, malgrat això, està en el text legal i, per tant, hem d'entendre que, de moment, és aplicable. Una altra cosa és que digui la jurisprudència a posteriori. Ara per ara està en el text legal. Una de les crítiques a mi que me resulta més difícil de veure, i jo crec que és bastant adequada, és que és difícil de veure com la persona jurídica controlada pot tenir un control anàleg sobre la que li controla ell. O sigui, aquest requisit per mi és difícil plantejar-me a priori com pot ser complert, però la norma el preveu i, per tant, s'ha d'entendre aplicable. El tercer supòsit és el in-house compartit, que està previst en l'article 32.4, que és l'encàrrec d'una persona jurídica a una altra persona jurídica de dret públic o privat, que és també mitjà propi d'un altre poder adjudicador. O sigui, és la persona, el mitjà propi personificat, que és mitjà propi de diversos poders adjudicadors alhora. En aquest cas, els requisits són que el control conjunt anàleg dels poders adjudicadors amb el conjunt es compleix quan es donin totes les següents condicions: que en els òrgans decisoris estiguin representats tots els poders adjudicadors, que els poders adjudicadors conjuntament tinguin una influència decisiva sobre les decisions estratègiques i significatives del mitjà propi i que el mitjà propi no persegueixi interessos contraris als poders adjudicadors. A més, també, igual que abans, el 80% de les activitats s'han de dur a terme en l'exercici dels encàrrecs efectuats pel poder adjudicador que la controlen en el seu conjunt o per altres persones jurídiques controlades pels mateixos poders adjudicadors. I també la totalitat del capital o patrimoni ha de ser d'aportació pública. Aquí, com a requisits addicionals, i aquests són els més novedosos perquè són requisits addicionals també en relació a la directiva, està clar que la llei pretén delimitar clarament i posar límits als encàrrecs, preveu que la condició de mitjà propi s'ha de recollir en els estatuts o actes de creació, que el poder adjudicador ha d'haver verificat prèviament i ha d'haver autoritzat que aquella persona jurídica complés els requisits i que compta els mitjans personals i materials apropiats per realitzar-los a l'encàrrec. D'altra banda, cal tenir en compte que els encàrrecs que no tenen la consideració de contracte, això és una mica una contradicció en el tractament dels encàrrecs. Per una banda, els exclou, no diu que és un cas d'exclusió i no els considera contractes, però d'altra banda, diu que requereixen la publicació a la plataforma de contractes. Es podria haver utilitzat en altres formes de publicitat, com a portals de transparència, per exemple, però utilitza la plataforma i a banda després, com veuen també, són subjectes de recurs especial en matèria de contractació, cosa que bueno, és a priori contradictòria amb el caràcter no contractual. I ha de ser publicat a la plataforma, com els deia,
tant la condició de mitjà propi, respecte de quins poders adjudicadors és mitjà propi i els sectors d'activitat, i després també els documents concrets de formalització d'encàrrec. S'han de publicar de forma individualitzada aquells que tenen un import superior a 50.000 euros i trimestralment els que estan en la franja entre 5.000 i 50.000 euros. D'altra banda, també com a regles específiques, el destinatari de l'encàrrec no pot contractar amb tercers més del 50% de la quantia de l'encàrrec, això és un límit que ja s'havia anat establint a través de la via interpretativa, amb unes excepcions també bastant significatives, que són els encàrrecs d'una concessió d'obra o serveis o gestió de serveis públics mitjançant una entitat de dret públic o una societat de dret privat en capital públic en el qual no té límit. I d'altra banda també és la impossibilitat, o sigui, el poder adjudicador, el mitjà propi personificat, no pot concurrir a licitacions públiques de l'ens que fa l'encàrrec, amb excepció de que sigui després de que hi ha hagut una licitació i aquesta hagi quedat deserta. Aquests que us he explicat eren, com us he dit, dels poders adjudicadors no a l'administració pública, i ara queda el següent supòsit, que els encàrrecs del sector públic no poder adjudicador a mitjans propis personificats. Aquí se regulen l'article 33 i aquí el que preveu és que les entitats del sector públic no poder adjudicador podran realitzar prestacions mitjançant persones jurídiques diferents a ells que compleixin tots els requisits següents. Aquí també es manté el tema del control anàleg, però aquí el control anàleg es remet a que hi hagi a l'article 42 del Codi de Comerç i, per tant, que hi hagi grup de societats. Bueno, que es compleixin els requisits per ser considerat grup de societats. També la totalitat grup de societats en relació amb una empresa pública. La totalitat del capital social o patrimoni de l'ens destinatari de l'encàrrec ha de ser de titularitat pública i més del 80% de l'activitat la dugui a terme en l'exercici també de l'encàrrec efectuat per el poder adjudicador que la controla o altres persones jurídiques controlades pel mateix. Igual que abans, també la condició de mitjà propi personificat ha d'estar reflectida en les memòries i verificat per l'auditor. És un règim, com veieu, més simple. Després hi ha un supòsit que simplement els esmento, però no ha implicat gaires modificacions, que és el de l'execució directa de prestacions per a administracions públiques en col·laboració d'empresaris particulars o amb mitjans propis no personificats. És un article que ja existia abans, únicament destacar-los perquè es trobi que és que s'introdueix el concepte mitjà propi no personificat en contraposició als personificats, es refereixen a aquelles situacions en què l'administració o té fàbriques o té instal·lacions pròpies i realitza directament la prestació. I simplement com a figura, com a tema destacat, és que se suprimeix el llindar per sobre del qual l'execució de les obres amb aquesta figura estava exclosa. I després una regla curiosa, bueno, una característica específica que preveu aquest article 30, que va en consonància també a la documentació que ha de tenir altres modificacions de la norma que preveu una justificació expressa per la contractació sobretot el contracte de serveis que l'administració no té mitjans propis, i és que preveu que la prestació dels serveis es prestarà normalment per l'administració, o sigui, aplicant aquest article amb els seus propis mitjans, i que en cas de no tenir mitjans ha de contractar d'acord amb la normativa de contracte prèvia justificació a l'expedient de la no disponibilitat. Només comentar-los una cosa que no estava posada a l'exposició, que és el règim transitori dels encàrrecs. Els encàrrecs, a la disposició transitòria primera, diu que els encàrrecs se regiran per la llei, els encàrrecs formalitzats a partir de l'entrada en vigor de la llei, i la disposició transitòria quarta preveu 6 mesos, bueno, no preveu 6 mesos, perdó, diu que fins que no entri en vigor l'adaptació, l'obligació de que els estatuts estiguin reconeguin la condició de mitjà propi, els poders adjudicadors continuaran regint pels seus propis estatuts com estaven ara. Cal tenir en compte que diu sempre i quan compleixin els requisits de les lletres A, B i C de l'article 32, que són els articles principals en què es preveu els requisits per ser mitjà propi personificat.
Per tant, no és que es puguin continuar aplicant els encàrrecs tal com estaven ara, sinó que s'ha de fer un anàlisi previ de si es compleixen o no els requisits per poder continuar fent encàrrecs. Ja està. Moltes gràcies.